Bon dia a tots. Avui estem aquí perquè estem fent un experiment. O sigui, el profe ha decidit que vull analitzar cançons, també. Són lírica i, per tant, és una forma de literatura més i crec que i ha de tenir el mateix reconeixement que les altres formes de produir obres literàries. De fet, en els últims anys, si ens parem a pensar, també han donat premis literaris a cantants. Doncs no anem a ser menys i anem a començar a analitzar també cançons. En aquest cas vull començar amb una cançó nova que té més o menys un mes i que m'ha semblat molt top. És del productor i cantant Aliz, que potser el coneixereu per haver sigut productor de C. Tangana i de Rosalía, algunes cançons, entre d'altra gent molt important, i que en realitat es diu Cristian Quirante Catalán, és de Castelldefels, i actualment té 38 anys. Si encara no us sona, imagineu-vos si és important Aliz, perquè ha guanyat, ho tinc aquí, un Premi Grammy Llatí a la millor cançó alternativa i també Premi Grammy Llatí a la millor cançó de pop rock. A més, va ser artista de l'any, o sigui, una persona més o menys important i que s'està obrint ara en el panorama musical un camí ja com a cantant ell mateix, no només com a productor, perquè porta 2 anys publicant cançons com Disimulao, El Encuentro, Amamaya, Ya no siento nada o ¿Qué pasa, nen?, que és aquesta la seva primera cançó en català i que avui analitzarem. A mi m'ha semblat boníssima perquè he de dir que he vist una reivindicació dins de la cançó i una reivindicació amb la que he de dir que m'he sentit identificat. I, primer de tot, crec que és important veure una miqueta com sona això del que parlarem avui. Bé, a partir d'aquí jo crec que per començar ja ens dona una miqueta. El que jo faré per analitzar aquesta cançó, ho sento molt per altres filòlegs, si no els agrada, però hi ha moltes maneres d'analitzar un text literari. I a mi m'agrada fer-ho amb ordre. És a dir, primer, el primer element que apareix a la cançó i segon, el segon que apareix. Hi ha gent que decideix agrupar per als seus anàlisis directament en figures retòriques o amb altres recursos, però jo crec que és més entenedor i potser més modern, més senzill d'entendre si ho fem en ordre, així que aquesta és la versió que jo trio. Si algú hauria triat una altra, doncs molt bé, però com aquí decideixo jo, doncs ho analitzaré d'aquesta manera. Bé, comencem per la lletra, que la tinc aquí. La cançó comença dient: anem pel davant, al sud de la ciutat. Vosaltres soneu avorrits i estirats, portaré a Castefa 3 Grammys a l'any, Rosalía i Estopa són del Baix Llobregat. Comencem així de forts i aquesta part de la lletra s'anirà repetint diversos cops en tota la cançó. Bàsicament aquí ens està fent referència a una reivindicació que hi ha i que ell mateix ha expressat que és així a una entrevista, en relació el sentiment de pertànyer a la cultura catalana o no. Sí que és veritat que hi ha una certa part de la població catalana que exclou una part de la cultura que ja és d'aquí, encara que no fos originària, no? I amb això em refereixo a la barreja entre la part espanyola i la part catalana. De fet, a Catalunya vivim un munt de persones, i ho dic en primera persona del plural, que tenim orígens de fora de Catalunya, però que som catalans igual que tota la resta. Hem nascut aquí, som fills de xarnego, i ja veureu per què dic aquesta paraula després, perquè apareix a la cançó. I, clar, jo a l'escoltar això, després de diverses situacions viscudes a la vida, doncs dic, buah, que fort. Doncs ell reivindica la perifèria, no t'està parlant de que sigui en aquesta primera oració, anem pel davant, al sud de la ciutat, ell t'està dient que no és del centre, que no és de Barcelona a Barcelona, sinó que és del sud, on la gent que va emigrar a Catalunya fa
unes quantes dècades per poder treballar, es va haver d'instal·lar. Doncs diu que anem pel davant, ja veurem què és a nivell musical, perquè vosaltres soneu avorrits i estirats, sí que és veritat que hi ha una certa tendència, no? I la visió que ens dona Alice és de que, en aquest cas, la tendència barcelonina pura i dura i supercatalana és una mica més avorrida i estirada. Diu, portaré a Castefa 3 Grammys a l'any, és a dir, de moment ja ha portat 2 i ha tingut diverses nominacions. Rosalia i Estopa són del Baix Llobregat. Aquí convertim el Baix Llobregat en una icona. O sigui, perdona, és que hi ha gent molt important a la que no se li està donant tanta visibilitat i tant d'entusiasme potser en els mitjans d'informació, que són catalans, són del Baix Llobregat i estan fent una música que ho està rebentant, no? Per què no hi ha aquesta mateixa difusió en els mitjans catalans? També jo crec que aquí entra el tema de l'idioma, no? I evidentment, és totalment evident que s'ha d'intentar conservar el català, però tampoc podem excloure una altra part de la realitat catalana, i això ho extrec d'una entrevista que he vist i que us puc deixar al peu de vídeo, en la que Alice explica, no, el seu sentiment i per què crea aquesta cançó. Jo no estic dient res perquè sí, Bé, doncs continua la cançó amb un soc un xoni, un ignorant, un xarnego de perifèria, Rodalies feta merda i enderroc no em poden veure. Aquests, els primers, soc un xoni, un ignorant i un xarnego de perifèria. Són insults, no?, que se li acostumen a donar a un sector de la població, normalment amb un origen humil, o més humil, que viu a la perifèria, en aquest cas Castelldefels, el Baix Llobregat en general és perifèria, i actualment jo crec que la perifèria s'allunya tant de Barcelona centre que arriba fins a parts de Tarragona i a parts de Girona. Però jo crec que potser més cap a Tarragona, que és una part de població més pobra i és més barat de viure. Doncs insults com xoni, ignorant, poc s'ha de dir, no? Doncs se'ls dona a gent poc instruïda, i ell el que ens dirà és que no és així. Un xarnego de perifèria, és que m'escalfo molt, amb xarnego, perquè és un insult que a mi m'han dit. I vull dir, què t'importa, no? Que el meu pare o la meva mare no hagin nascut aquí. Què passa, que sóc menys català? El meu C2 de català té menys valor que el teu? No? I hi ha una sèrie de conductes, a vegades, per una part, per sort, considero que és una part petita de la població la que discrimina d'aquesta manera, però aquí veiem la reivindicació que ens fa l'Alice, el Christian, i crec que és totalment lícita i totalment real, perquè segur que a ell s'ho han dit també en algun moment. A part d'això, diu, mentre a mi em diuen xon ignorant, Rodalies feta merda i enderroc no em poden veure. No cal dir com estan els trens de Rodalies, vull dir, fan pena. I després, a enderroc no em poden veure perquè ella explica també que en els premis enderroc doncs, només hi ha una única secció que no sigui de música en català, i a més, mentre ell l'any passat estava a llistes d'èxits en posicions del top 10 a Espanya, no? Aquí se li va donar una posició del 80 i pico, perquè al final tots els premis, d'un costat, de l'altre, no importa, es veuen omplerts, com dir-ho, no? Es veuen influenciats per una ideologia que hi ha darrere. Doncs, clar, ell en aquest cas, a l'entrevista que he vist, diu que se sent exclòs d'aquesta cultura catalana, quan ella està produint, i està produint per unes influències que hi ha aquí, que són a Catalunya també. Si continuem, vaig a posar el trosset de la cançó. És que és boníssim, o sigui, m'encanta la cançó, que bona és.
Què passa, nen? Estic content. Aquest què passa, nen? Pensem, ell està a Castelldefels, un poble que, opinió popular extesa de manera molt general, es considera un lloc de xonis, no? Un lloc de canis i xonis de perifèria, i en aquest cas et diu el què passa, nen, que fa referència al nen de Castefa, que va ser un personatge que es va inventar un actor i que representava que era un cani dels anys 2000 de Castelldefels, de discoteca, d'un ambient així més degradat. Doncs a partir d'aquesta comèdia, ell s'apropia, no? S'ho fa seu, i ja no t'ho prens com un insult, aquest què passa, nen, sinó que ell ho diu, i què passa, nen, saps? És com aquesta actitud xulo de us estem passant la mà per la cara als del centre de la ciutat, també. Com a mínim jo ho entenc així, no tinc la veritat universal i al final qualsevol anàlisi té un punt de subjectiu. Doncs, què passa, nen? Estic content. Les elits culturals som nosaltres, també. Què passa? Que només el que es fa al centre de Barcelona, hi ha un barcelonacentrisme molt clar a Catalunya, o sigui, sembla que a qualsevol àmbit de la vida, qualsevol cosa que s'ha sortit del centre de Barcelona és pitjor o és menys important, potser. Doncs les elits culturals pertanyen a nosaltres. Ei, que jo estic a la perifèria, però jo també tinc una cultura, jo també puc ser aquesta elit cultural. És una reivindicació i això és una crítica social en tota regla. En tota regla. Molt bé, Alice. Molt bé. Bravo, xaval. Continuem aquí. Torna a repetir què passa, nen, estic content. Alcaldessa, sisplau, posi'm un monument. És com una reivindicació de jo també vull tenir aquesta visibilitat aquí, quan estic triomfant a la resta del món i a la resta d'Espanya, i aquí no se m'està reconeixent. Doncs jo també vull el meu monument, vull el meu premi, vull el meu reconeixement a la zona d'on soc i a la zona que m'estimo, no? Perquè soc d'aquí. I aquí després ens continuarà a repetir l'estrofa d'Anem per davant, al sud de la ciutat, vosaltres sou avorrits, estirats, i aquí, si avancem una miqueta més, arribem a una següent estrofa molt potent que sona així. Bé, és que uf, que boníssim, És que tremendo. A mi aquest to reivindicatiu m'agrada. En qualsevol reivindicació m'encanta i en aquest cas que em toca més de prop, encara més. Diu, no em malinterpreteu, això no va d'idioma. Una abraçada a Calaril, que és un cantant català, fent vanguardia a Guissona, però em sento la Chanel català de segona. No? Recordem també la Chanel, que és catalana, d'origen de pares de fora, però quan va decidir-se que ella anava a Eurovisió també va rebre un munt de crítiques, no? I ella va... Me'n recordo una escena que ella amb Rigoberta Bandini va parlar que farien una calçotada, o sigui, perquè ella més català que fer una calçotada, no? I va haver rebombori a les xarxes perquè, clar, un català que no està parlant en català o que no parla sempre en català, per a algunes persones concretes del territori pot semblar que siguis un català de segona i, de fet, en molts nivells de la vida crec que et fan sentir així algunes vegades. I en aquest context jo crec que es perd més que es guanya. Alice, doncs, se sent així, se sent com la Chanel, no? Que el tracten com si fos un català de segona. Burgesia intel·lectual, podeu menjar-me la poma, direm poma. Molt bé, no cal comentar aquesta oració, crec que és molt clara, I ara continuem amb la següent estrofa. Uah, bé, bona aquesta, és que és molt bona la cançó, no puc parar de dir-ho això, però és que és cert, s'ho ha currat moltíssim, Alice. Diu, tranquils, sóc un bon nen, no encengueu les alarmes, passo el dia treballant i caminant per la platja, no? És a dir, tranquils, ei, que encara que sigui de perifèria, encara que sigui de Castelldefels,
soc bona gent, soc bon nen, no cal que cada cop que entri a un lloc hi hagi alarmes, no, ui, compte, aquest. Passo el dia treballant i caminant per la platja, doncs paisatge de Castelldefels. Castelldefels es caracteritza per tenir unes platges immenses. Però, ojo, aquí diu ojo, i segurament ho diu a propòsit, perquè és un català més col·loquial, un català de carrer, un català que s'ha barrejat amb el castellà, no? I com el que pot utilitzar també l'islami. Però, ojo, si em molesta, també sóc un macarra. És a dir, soc bona gent? Sí, però no em toquis els nassos. Queda clar? I diu, soc la Jenny anant de xula i vacilant els catarres. Referència meravellosa totalment a la cançó de Jennifer dels catarres, que deien que la Jennifer era una Choni de Castefa de la que s'enamoraven. Doncs meravellós, o sigui, la Jennifer va vacilar els catarres, no? I representa que la cançó els portava de cap en el seu amor. És que meravellós. Absolutament meravellosa, sobre quina referència a catarres, vull dir, jo em trec el barret que no porto ara mateix. I doncs després ja la cançó s'acaba tornant al què passa, nen, estic content. Les elits culturals són nosaltres també. Una vegada fet això, és que és molt bona, tio, la cançó, és molt bona, molt bona. Quina crítica social. Fins aquí jo crec que no hi ha més aspectes que vulgui destacar ara mateix sobre aquesta cançó, però crec que era important, sobretot per la crítica social que es fa i per la reivindicació de totes les persones que són de la perifèria o que tenen orígens a la perifèria, que són moltes a Catalunya i que també són igual de vàlides, poden ser igual de cultes que la resta, la gent del centre, no? I aquests conceptes de centre i perifèria que poden ser tan dolents, tan nocius i que poden afectar a tantes persones. Bé, fins aquí la meva anàlisi, espero que us hagi agradat. Ja veuré com s'escolta, si no s'escolta bé del tot, nois, noies, és que els recursos són els que tenim, sí? Tenim aquí un mòbil meravellós gravant, un ordinador i una tablet, vull dir, no hi ha un estudi de gravació, som gent humil, però que fem un contingut honest, i res, fins aquí, espero que us hagi agradat, i ja em comenteu el que sigui als comentaris, vale?